Tot just fa uns moments hem pogut escoltar l'expresident de Colòmbia, Ernesto Samper, que ha presidit la conferència Drogues, legalització o prohibició. En el seu discurs, Samper ha volgut fer referència a la impunitat que tenen els distribuïdors de drogues als Estats Units i ha volgut deixar clar que el problema de la droga està estancat i que el que fa falta és una reforma política, canviant la prohibició pels impostos. Hacia lo que hay que dirigirse es a una descriminalización de la droga. Separar completamente el tratamiento del consumo del tratamiento del tráfico. Hay que darle un tratamiento distinto al consumo a través de la prevención, a través de la educación, a través de la regulación y otro distinto a lo que es la venta al por mayor y al por menor de la droga. Durant el seu mandat entre el 94 i el 98, Samper va exercir una política innovadora en ser el primer president a proposar la legalització de les drogues. D'altra banda, també va desenvolupar una política molt agressiva contra els càrtels i va aconseguir desmuntar el càrtel Cali, considerat un dels més perillosos. La conferència ha estat organitzada per Casa Amèrica i s'ha celebrat a la Facultat de Comunicació Blanquerna. Ha assistit el cònsol de Colòmbia, Carlos Manuel Pulido, i Samper ha estat acompanyat per la rectora de la Universitat Ramon Llull, Esther Jiménez, el degà de la Facultat Blanquerna, Josep Maria Carbonell, i el director de Casa Amèrica, Antoni Traveria.